En aquesta cerimònia de lliurament dels Premis Ànima Vegetana ens agrada sempre dedicar una estona a conversar amb alguns d'aquests compatriotes, alguns d'aquests ambaixadors que tenim repartits pel món. Per tant, com sempre fem i com sempre diem, si la tècnica ens ho permet i l'Aleix, el Sergio i l'Àlex ho tenen a punt, obrirem aquesta finestra i, si se'ns obre, saludarem contents al Jaume Tutusaus Luque i a l'Esther Félez Viñas. Aquest aplaudiment des de Vegas. Pel Jaume Tutusaus, que el tenim a Nova York en directe, i per l'Esther Félez Viñas, que la tenim a Sydney, Austràlia. Esther, bon dia. Bon dia. O bona matinada. Sí, em pots dir l'hora, si us plau, a Austràlia ara mateix? Aquí són les 6 del matí. 6 del matí. Molt bé. 6 del matí. I ha estat així d'estupenda a les 6 del matí sempre o és avui només? Sempre. Sempre, sí. I el Jaume, que deu estar, què, a punt de dinar, potser, Jaume? Ja hem passat, són les dues. Ja, les dues, aquí dinem d'hora. D'acord. Escolta, moltes gràcies per ser-hi. Els coneixeu, eh? Us cito una mica, Esther, filla de Vegas, on hi va viure fins als 21 o 22 anys, més o menys, és dels Vinyes, de l'antiga masia de Can Vinyes, neta del Josep, el petit de Cal Sant Pare, eh? Si no em perdo, perquè clar, aquí estava allà amb Esferrer. A veure, Esther, explica'm una mica la teva història. Com acabes de Vegas a Sydney? A veure. Doncs mira, jo abans de passar per aquí a Sydney, de fet estava a Suècia, estava fent el doctorat allà, vaig estar vivint a Suècia gairebé 10 anys. Llavors, a l'acabar el doctorat allà, em va sortir una oportunitat de treball aquí a Sydney i em vaig venir cap aquí. I ara ja porto gairebé 5 anys aquí a Austràlia. Treballo a la Universitat Tecnològica de Sydney com a professora investigadora en trading d'alta freqüència. I també ara fa poc que hem començat un centre d'investigació que està relacionat amb tecnologia blockchain, on estem fent investigació sobre això. Això és el que faig aquí a Austràlia. I el Jaume, fill de Vegas també, on hi va viure fins al 2002, quan vas marxar directament cap a Nova York en aquell moment. Jaume, explica'm una mica. Ui, no, jo he donat bastantes voltes, però sí, des de fa això, més de 20 anys que visc a l'estranger, vaig primer viure a Berlín, després vaig viure a Londres molts anys, primer a Nova York, després a Londres, Bogotà, Boston, i ara fa 3 anys que he tornat a viure a Nova York. És el lloc on he viscut més temps, fora de Vegas, és Nova York. I escolta'm, amb aquesta distància, amb aquests oceans que tenim pel mig, què és el que més es troba a faltar de Vegas? A veure, Esther, Jaume, què es troba a faltar del poble? Mira, jo diria que potser la festa major. Ja sé que ara sona que sóc així com molt fiestera, però és que realment és molt divertida. Ara doncs, ja fa com 15 anys que no estic per allà i no veig la cocafera, els diables, i la veritat és que tinc molts bons records de les festes de majors, d'anar allà sota els diables, és superdivertit. Així que crec que si tingués que escollir alguna cosa seria anar a una festa major. I pel Jaume? Home, jo, a part de la família i els amics, vivint en una ciutat que bueno, és molt urbana i és una ciutat de ciment, trobo faltar sortir a caminar, anar a la Clota, pujar al Montau, això és una cosa que trobo faltar. Escolta'm, teniu previst, ja sé que ara és com molt, però teniu previst algun dia tornar a Vegas? Aneu tornant de tant en tant a vista la família? El vostre lligam amb el poble, com el porteu? A veure, jo... Ara és que s'està amb mare al teatre, saps? Llavors ara potser es ficarà una mica trista, però la veritat és que no tinc previst tornar. De visita sí. De fet, al maig tinc previst tornar i per veure la família, que tinc els meus tiets també allà. Però per això, de visita. Tornar més definitivament, jo crec que em quedo aquí a Austràlia. Jaume. Sí, home, jo vaig tornant sempre, bé li sigui l'estiu o bé sigui per les vacances. De fet, ara d'aquí una setmana tinc un vol per venir també a passar uns dies. Llavors, vinc sovint. A llarg plaç, home, no hi ha plans, però sí que, home, quan un pensa en la jubilació, que encara em queden uns quants anys, sí que s'hi viu molt bé a Catalunya en general, o sigui que, bueno, sí que potser a llarg plaç sí que hi ha alguns plans, això, que, bueno, que s'han de planificar molt de temps. Escolta, m'heu fet referència a la família. Va, engegueu-me un moment els llums de sala, si us plau, perquè jo sé que està la mare de l'Esther per aquí, eh?
Hola, carinyo. Hola, mama Chan. Bueno, molta il·lusió, molt feliç de veure-la i molt contenta també a la gent de Vegas que s'hàgiu recordat d'ella i hàgiu connectat. Em fa molta il·lusió i és... Bueno, no tinc més paraules que dir-vos. Què, tiet Raimon, vols dir alguna cosa? No, molt bé. Està bé, per ser les 6 del matí està molt bé, no? Escolta'm, ja, a veure, on està el pare del Jaume? L'he vist per aquí també abans, on està? De Jaume pare a Jaume fill. Jaume, cuida't. Sí, no, tu no pateixis, no pateixis. Avui ja no m'has de dir bona nit. Avui no m'has de dir bona nit. Bona nit. Bueno, bona nit, doncs bona nit. El Jaume, a més, vosaltres que teniu un fill a Nova York i una filla també no sé on, no? Ara que moment és Holanda, sí. Holanda, ah, d'acord. Un petonet molt fort, Jaume. Bons petons. El petó de cada dia pel Jaume i per l'Ester, que clar... Ja us ho han apuntat ells, però ells es dediquen a fer coses molt, molt senzilletes. Mira, l'Ester, especialista en els camps de recerca de l'estructura, disseny, manipulació i integritat dels mercats financers, el comerç algorítmic, les finances descentralitzades, les criptomonedes i la cadena de blocs. I el Jaume, expert en serveis financers analítics i Big Data, enfocat al desenvolupament d'estratègies per la millora de la productivitat comercial i l'experiència de clients en mercats emergents. Bé, no? Tot molt bé, no? Si de cas després... Sí, no? Potser pot sortir un joint venture o alguna cosa d'aquestes entre vosaltres, eh? Quan acabem la gala... Una cosa, farem negoci encara després d'aquest. Escolta'm, us faig una pregunta que si no voleu no me la contesteu, eh? Heu establert arrels familiars allà on esteu? Esteu creant noves famílies per connectar, diguem-ne, la vegatana amb les que estan a l'altra banda del món? S'ha tallat la connexió ara mateix, no? No, no, és mentida. Ah. És que he vist un silenci així com dramàtic, que ara he preguntat alguna cosa. No acabo d'entendre la pregunta del tot, però, home, vegetants n'hi ha per tot el món. Això és veritat. I gent que socialitza i que li agrada estar amb vegetants n'hi ha per tot el món, també. Així que, òbviament, un té les arrels que té i on va hi posa arrels també, no? O sigui, jo aquí a Nova York tothom és de tot arreu, tothom té el seu petit Vegas i, bueno, i està bé també estar envoltat de gent en situacions similars i òbviament, també estem lluny de la família, però també tenim família aquí i també s'està molt bé. Sí, jo la veritat és que tinc aquí... He tingut sort de conèixer un munt de, bueno, de catalans, sobretot. Algun de Vegas, però sobretot catalans. Tenim una colla castellera aquí, els castellers de Sydney. Carai. I, de fet, fa uns 3 o 4 anys, un amic del poble de la infància em va portar una faixa amb un pin dels Encantats de Vegas. I la veritat és que em va fer superil·lusió. I, de fet, és la faixa que jo porto quan pujo a dalt, aquí, amb els castellers de Sydney, porto la faixa dels Encantats de Vegas, així que porto una miqueta de Vegas al cor. Doncs m'heu respost l'última pregunta que anava... Tu, Ester, com a mínim, m'has respost l'última pregunta que anava a fer-vos, que era si teníeu alguna cosa que us recordés a Vegas, allà a les vostres terres. Tu m'has dit una faixa dels Encantats. No sé si hi ha alguna cosa més o què... Ah, no, sobretot la faixa dels Encantats, amb el pin dels Encantats de Vegas. I, bueno, això, amb ganes de quan torni al maig, a veure si puc anar a algun dels ensajos dels Encantats i veure si podem intercanviar mocadors. Així també tindré el mocador. I el Jaume, què? A la meva cuina tinc un tomba truites de ceràmica, que és del Passerino o d'algun... O de la Carrer Major. Exacte, de per allà al Carrer Major. Però és un tomba truites que és una cosa que és impossible de trobar enlloc i és fonamental si vols fer una truita de patates. Qual és el que tinc a la meva cuina? Doncs escolta'm, ens ha fet molta il·lusió, estaríem més estona amb vosaltres, però el wifi és molt car aquí a Vegas i l'Ester ha d'anar a treballar i el Jaume a fer la migdiada. O sigui que, escolta'm, moltíssimes gràcies per haver respost la crida que vam fer per aquesta predisposició. Ens ha fet molta il·lusió saludar-vos. I, no sé, algun últim missatge que hagueu de dir a l'audiència? No? Ho heu dit tot? Jo a la família. Moltes ganes de veure-us i, hopefully, també al maig, pues, a veure la gent de Vegas una miqueta.
Igual, moltes abraçades a tothom, òbviament a la família i als amics amb els que estic en contacte, ja s'ho esperen, però també aquesta gent que de vegades veus al carrer i quan un torna, doncs, bueno, records a tothom i segur que us veurem aviat. Doncs moltes gràcies, Esther Félez, Jaume Tutusaus, aquest aplaudiment del Teatre El Goula per vosaltres. Adéu-siau, un petó!